No passo per la zona de la porteria perquè allà passen els grans, xuten la pilota molt forta i després ens poden donar a la cama o al cap o a la cara i ens vol fer molt mal. Hi ha espais que no compleixen molt bé la seva funció perquè acaben sempre envaïts pel futbol. També ens estem adonant que la gestió dels patis és un espai que d'alguna manera s'ha de regular. Jugant a futbol, que és l'esport més preferit d'aquí al col·le, s'ocupa molt espai amb la pista i és el més gran que hi ha. Presentamos Equal Playgrounds. Junto con el colectivo de arquitectura feminista Equalsari, realizamos un experimento muy sencillo. Rompimos el futbolcentrismo instalando una pista de juego que en lugar de crear un centro y una periferia, creaba cientos de centros que invitaban a interactuar tanto a niños como a niñas. ¿Y qué sucedió? Más del 85% del alumnado ocupó la pista central, lejos del 30% de un escenario normal. Las niñas aumentaron en un 75% su movilidad por el espacio y la interacción entre niños y niñas aumentó en un 80%. Hem jugat tots a la pista, hem ocupat més o menys tot igual. Teníem més espai tots i era més divertit jugant tots. Per això avui he tingut un bon dia i així no he tingut de donar-me cops. Podemos cambiar el lugar que ocupan las mujeres en la sociedad, empezando por cambiar el espacio que ocupan durante la infancia. Vivir en igualdad de condiciones mañana empieza jugando en igualdad de condiciones hoy.